Ara, per fer la part, faríem una miqueta de donar resposta a les diferents preguntes i n'hem rebut bastantes, Gemma, Carmen de, i Cristina, del projecte de Cerdanyola. O sigui que, si us sembla, les podríem... Tenim un micro per aquí o si no... Mira, aquí. Tindrem un micro. Sí. I te'n faig. A veure, ens pregunten. Ens pregunten. Quin test de benestar emocional es passarà als adolescents en l'avaluació del projecte? Els tests estan posats a dintre de l'ECAP, estan validats. Els noms no els sabem, sí que hem preguntat, no ens estàvem esperant, i sí que ens han dit alguns, a veure, el test de... És un, per exemple, el test de benestar emocional, Rebec, i d'autopercepció i autoestima, és el body shape, qüestionari de la forma corporal. El BST. Val, bueno, després, si de cas, sí, de cas podem, posar, pas, podem incloure-ho a la presentació i ho podem passar després. Després, si l'exposició sobre el cos estarà un temps al museu, si... A veure, és que ben bé no hi ha una exposició sobre el cos al museu. Hi havia hagut, no?, que vam fer l'Omenú, que va ser una exposició que itinerava gràcies a la Diputació i que abordàvem la, altres aspectes de la diversitat d'identitat. Però jo aprofito la pregunta perquè és que realment el que nosaltres apostem és perquè aquest pas arribi a les permanents. És a dir, nosaltres treballem a partir de l'exposició permanent dels museus, que són les que s'han d'actualitzar, perquè sempre vivim el dia D, l'acció concreta, però realment el Museu Social arriba quan totes aquestes accions arriben a la permanent. Llavors ara mateix l'exposició permanent, que el PP sempre diu en permanent canvi, i jo també estic absolutament d'acord, ha de ser això, s'ha d'absolutament impregnar de tots aquests programes. I on anirem autoprenent, o sigui, a partir d'aquestes experiències, sí que la gent de forma autoguiada, de forma pròpia, pot anar treballant amb les peces i amb l'ajuda, sempre ho diem, de les persones que estan de mediadores del museu, que són absolutament imprescindibles. Perfecte. Que les sessions que es faran s'aniran repetint, vull dir, totes les sessions d'autopercepció, de perspectiva del gènere, doncs serà com un grup de sessions que s'anirà repetint, cada un que se li prescriuria això. També hi ha gent que ens demana sobre, no només d'aquest projecte, sinó d'altres, detalls en concret de quantes sessions, com ho esteu fent, amb quines obres... Bé, crec que això està bé perquè ja seria molt entrar en detall, després els hi podeu aprofitar entre avui i demà per preguntar o si no, també tindreu el contacte. També hi ha preguntes sobre una cosa que també he fet referència la Sònia, l'àmbit de la recerca, l'àmbit universitari. Aquest certament és un àmbit on hi ha molt camí per recórrer. Els partners també d'aquest simposi, doncs, la Laia ho ha comentat, fan el primer postgrau de l'Estat, en els quals tenim aquí gran part de les estudiants i de les participants d'Arts en Salut. Això és un pas important perquè és posar una pota dintre de la universitat. Aquest és un àmbit importantíssim. Costa molt moure les universitats, costa molt que això es tradueixi en programes efectius, però ara ja estan entrant també la Facultat de Medicina de Vic i de la Pompeu Fabra, ara estan interessades en entrar, però certament haurem d'avançar molt en aquest àmbit. També es fa una pregunta molt habitual sobre quin és el paper que no s'ha mencionat, i està bé, perfecta la pregunta per fer-ho, que és el paper de l'arteteràpia o de l'altre tipus de musicoteràpia. Jo afegeixo, això refereixen a l'arteteràpia, però em refereixo doncs, a la teatroteràpia, qualsevol tipus d'ansa-teràpia, qualsevol tipus. Aquest és un tema clarament també, no vull dir controvertit, però sí que necessita clarificació. Crec que necessita clarificació. A l'Estat hi ha una situació de desavantatge respecte al panorama internacional, respecte a l'acceptació de les titulacions, respecte a la certificació de les competències i la seva habilitació per treballar, i en concret encara més per treballar dintre del sistema de salut. Per tant, jo crec que cal un procés de primer d'harmonització. Sabeu que hi ha un problema també amb la paraula terapeuta en el sentit de que això a l'àmbit de la salut, ara que estic a la cultura puc parlar més lliurement, genera de vegades certa suspicàcia, o sigui, aquests professionals que no estan regulats dintre de la llei d'ordenacions de professions sanitàries, doncs que s'erigeixin com a terapeutes, això, la pròpia paraula genera una miqueta de disconfort, per tant s'ha d'avançar en paraules tipus mediació o altres expressions que redueixin el possible enfrontament abans de començar amb l'àmbit de la salut. La resposta
que hi ha així o que es pot fer amb això, que la fem molt ràpida, és a dir, si nosaltres incorporem les persones amb capacitat per activar, per mediar entre les persones per aconseguir objectius de salut, dintre d'un pla terapèutic en les quals, per això insistim molt, amb la cocreació entre professionals de l'àmbit de la cultura, de les arts i professionals de l'àmbit de la salut, si sempre tenim aquest pla terapèutic conjunt, aleshores la integració d'aquests perfils especialistes en la mediació amb aquest resultat específic és perfecta. Aquí el perill és que des de qualsevol dels àmbits, és a dir, doncs aquí una infermera toqui la guitarra i digui que jo t'ensenyo, doncs hi ha unes experteses dintre de l'àmbit de les arts i de la mediació artística, el mateix a l'inrevés. Una persona arteterapeuta vulgui sortir més enllà de les seves atribucions, sobretot en un moment on titulació, experiència, confiança mútua, tot això crec que cal treballar molt en aquest àmbit. Insisteixo, Estats Units, per exemple, doncs, Canadà, altres països europeus, el tema de la mediació artística, de les teràpies, danseteràpia, musicoteràpia, arteteràpia, està molt consolidat, està titulat i crec que cal avançar en això perquè són uns perfils que certament ens poden aportar molt en aquest procés de mediació. Després, altres preguntes eren, perquè en tenim moltes, sí, un tema interessant és, bueno, ja l'hem contestat, però també que ho sapigueu, on es poden comprar llibres de relatos, o sigui, podeu aprofitar per Sant Jordi per comprar llibres de relatos, està bé que ens ho preguntin, i l'Antònia m'ha dit que a qualsevol lloc, no em vull equivocar perquè no vull dir l'Amazon, que m'ha dit que Amazon també, però deixeu-me qualsevol plataforma en línia, es poden comprar els llibres. És un gran regal, ara, certament, ara que ve el Sant Jordi, és un gran treball. El llibre se regala a los pacientes hospitalizados. Sí, hemos regalado 3.000 libros, ya 1.000 de cada edición a los pacientes y luego pues está a la venta en cualquier plataforma. Un segon que vaig buscant perquè, a més, és allò típic de l'edat, que és el meu creu moment que ja no pots llegir res i m'està passant. És una mica així. Un tema interessant també que des de Salut Pública s'insisteix molt i pot passar, que és el del biaix, els biaixos d'accés i els problemes d'accés. Ens pregunta exactament, sí, l'Enric Aragonès, metge de família de Constantí, diu, hi ha una cosa que m'amoïna en l'ús de l'art com a recurs de salut, la desigualtat en l'accés. Encara que s'obrin les portes dels museus o de les sales de concerts a la comunitat, sempre estaran més obertes per a aquells que hi estan més habituats a anar-hi. Hi haurà barreres, de vegades infranquejables, per molta part de la població que mai s'ha plantejat la cultura en aquests termes o que mai se sentirà interpel·lada per la cultura en general. Si no és que es fa alguna cosa per corregir el biaix, és clar, considerar altres formes de cultura, explorar les preferències dels diferents grups socials, fomentar sense paternalismes l'autogestió cultural. Aquest és certament un tema que és cert. La cultura pot ser una barrera d'entrada perquè, vulguem o no, el consum cultural està associat a cert context socioeconòmic. També és cert, l'altre dia ho comentàvem amb el Chris Bailey, també és cert que les nostres societats urbanes i més contemporànies, perquè també altres tipus de comunitats més tradicionals, més rurals, la música, per exemple, no ha perdut aquest paper comunitari i aquesta omnipresència i aquest tenir un instrument i tocar un instrument i reunir-se al voltant de l'activitat cultural. És cert que és una cosa molt també de la vida moderna en ciutat. I això pot passar. Aquí, clarament, doncs, als centres, i aquí tenim expertesa, una de les coses que més m'ha agradat conèixer, és el paper, i ara justament també ens expliquen doncs, que des del museu, des d'aquest museu i altres, els espais d'integració social, aquest treball d'acció comunitària que es fa des dels museus per trencar aquesta barrera d'entrada i trobar aquesta accessibilitat a la cultura, certament és un repte. Certament és un repte. I tal com apunta l'Enric Aragonès, també altres formes de cultura, perquè això també és un biaix nostre. Al fer la pròpia pregunta també incorporem un biaix que ja respon bé. Pensem una cultura, però quina cultura? Tenim la cultura, per exemple, del grafiti o cultures urbanes. Nosaltres veiem ara qualsevol lloc on hi hagi un mirall, veurem joves que estan fent les seves coreografies i que estan, això clarament és cultura i és dansa. Hem de ser capaços d'acceptar això.
també les pelees de gallos, no? Tot el tema del rapeig, sobre gent jove que s'està picant, això és poesia pura, vull dir, això és clarament tradició dels glossadors i Homer, vull dir, això clarament és cultura. I que la cultura no només ha de ser la que està en aquestes parets. De fet, ara que veig també doncs, a la Carmen Alba, hi ha un altre projecte que no l'hem presentat avui, que està en marxa, el presentarem en el proper simposi, els objectius de salut són les ITS, les malalties de transmissió sexual. Justament el que volem és trobar els missatges, perquè és una de les altres epidèmies, i també volem trobar a través de la cultura quines són les eines que ens poden ajudar a transmetre els missatges de salut pública o d'autocura, etc. I estem deixant que siguin els propis joves, les pròpies joves, que siguin elles que ens identifiquin quins són també les formes des de les arts que les interpel·len i que els funcionen. O sigui, clarament aquest procés de pregunta és important també pel tema del biaix. Per això també insistim en l'element de participació. El tercer punt, la participació és important perquè si no, tal com diu l'Enric, pots caure en cert paternalisme i cert biaix de quin tipus de cultura t'estàs plantejant. Per tant, és important sempre, recordeu, és una cosa que també hem repassat en els postgraus, no és que ara que en el postgrau, no és que estiguem ara fent classe, però recordeu que hi ha uns eixos de biaix que incorporem ja en la pròpia mirada de quan s'organitza una intervenció. La nostra mirada ens condiciona, una mirada de gènere, una mirada d'un determinat grup sociocultural, d'un determinat nivell socioeconòmic que nosaltres tenim i que normalment doncs, traspassem aquest biaix. És importantíssim ser-ho. I els museus. Tenim la sort que aquí a Catalunya realment aquest tema de la inclusió i l'accessibilitat és una línia mestra, no? Però no ho hem d'oblidar. Després, sí, aquí un tema de diners, que ja l'has tret tu també, és el tema de finançament. Això és molt bo perquè el pressupost de cultura deu ser d'uns 240, 250, 270 milions d'euros i el pressupost de salut pràcticament són 12.000 milions d'euros. O sigui, la distància és sideral. Però els dos, si dius un principal problema, tindran un problema de falta de diners. Per tant, tot és molt relatiu en aquesta vida. Però sí que és cert que hi ha espais, i és una altra cosa que també ha sortit al postgrau, que hem de vigilar que aquestes accions d'arts en salut no perpetuïn la precarietat pròpia de l'àmbit de la cultura. Perquè això també sol passar. O sigui, l'àmbit cultural, això s'ha de dir, s'ha de reivindicar, que ens hem acostumat molt a la precarietat. De vegades, una amiga meva deia un exemple, no? Que quan es munta algun tipus d'activitat cultural, doncs ningú dubta que haguem de tenir una, dues, tres, quatre, cinc, sis pantalles. Bueno, aquestes no són d'aquí, eh? Però vull dir material audiovisual, la traducció, els focus, això. Són despeses que donem per segures. Però en canvi, després pagar-li uns diners mínimament dignes a la part cultural sempre és, no, doncs qui ens toqui, que ens toqui gratis, si trobem algú que ens ho faci. Això amb els projectes d'arts en salut s'ha de vigilar perquè pot passar. Miro tu perquè ets tu qui sempre ens ho repeteix. Algú també diu relatos perquè relatos, aquí no l'ha pillado, relat hospital és la gràcia, relatos, fan el joc de paraules, aprofito. I quan bueno, un altre moment ens podràs parlar dels plans de futurs del projecte Relatos i d'altres coses, perquè Bellvitge realment té molta, l'Hospital de Bellvitge té molt interès de fer coses, també amb teatre, també hi ha aquí un grup de teatre, Plaudite, que fem diferents projectes. I després, altres preguntes, també de la gent gran, clarament de la gent gran. Demà veurem un projecte molt interessant sobre la gent gran, la solitud no volguda. Tot això m'ho deixo per demà perquè es podran repetir les preguntes demà. I després també moltes preguntes que són més concretes que el que les respondrem amb l'entrega de les actes o de tots els materials per això. Per tant, jo crec que de preguntes ja les tenim aquí. No sé si hi ha alguna pregunta online, crec que també estava recollida aquí, crec que no, eh? Estan recollides aquí. Doncs ja estaríem, hem acabat al final d'allò, fins i tot ens ha sobrat una miqueta de temps, aprofitem per fer una mica doncs, de converses. Moltes gràcies per venir, per pujar, sobretot per superar el boicot que ens fa les escales mecàniques, perquè això és un clàssic, és un clàssic en aquest museu, i sobretot esperem la sessió de demà. Algú ens ha dit també si podia assistir a la sessió del projecte europeu com a oient.
seria complicat, crec que no, per això està bé, perquè és motivació. Sí que us vull convidar com a membre del Museu Nacional, doncs que si us voleu quedar per aquí, que gaudiu de la visita. Demà s'inaugura una exposició, que justament s'està fent la roda de premsa ara, havia acabat, sobre Lluís Borrassà, sobre gòtic. Hi ha diferents exposicions interessants, Meir Rahola, una fotògrafa desconeguda. Crec que podeu aprofitar el dia i ens veiem demà començant amb la xerrada del Chris Bailey. Moltes gràcies pel dia.